si mireu tots cap allà a la càmera i saludeu, ara com... Eh? Sí, i tant. Mira, ara ja ens han donat el... Exacte, el punt de sortida. Bé, bona tarda a tothom. Si ara fóssim correctes lingüísticament també hauríem de dir tothom i tot dona, però com que jo no soc, jo soc filòleg clàssic i per tant no faig ridículs lingüístics. Bona tarda a tothom i moltíssimes gràcies per haver vingut. Avui és un dia doblement especial, o triplement especial, m'atreviria a dir. Jo sóc en Joan Gómez Pallarès, sóc una de les persones que va estar involucrada en el naixement i en l'execució de l'exposició del vi grec a Catalunya que teniu a la planta baixa i que estarà oberta fins al diumenge, i de, en part de tot el que havíem parlat amb l'equip del museu, de les activitats en paral·lel que s'han anat fent durant aquesta exposició. Nosaltres teníem una, i tenim una ambició, que és explicar d'on venim i per què som com som, també a través d'aquesta part de la gastronomia que és la vinicultura i la viticultura i allò que bevem. I aquesta exposició del vi grec a Catalunya, de l'antiguitat a la contemporaneïtat, és una peça més d'aquest puzzle que estem construint entre molta gent, molt diferent, alguns dels que estan asseguts aquí a la taula, a mi i molts dels que esteu asseguts també a la sala, d'intentar entendre no tant cap on anem, sinó d'on venim i on estem en aquests moments. D'aquest tramat d'activitats hi havia una part important que eren els debats, els diàlegs, triàlegs en dèiem, perquè hi havia una persona que presentava, que sóc jo, i tres persones que explicaven una mica el seu punt de vista sobre el tema que tocava i després, sobretot, intentant demanar-los una certa brevetat, obríem perquè tothom pogués i tots poguéssim comentar, preguntar, debatre una mica sobre el tema que ens ocupava. Literalment, d'aquest triàleg en llatí hem passat a un diàleg en grec, perquè una de les tres persones que havia de venir doncs, s'ha disculpat a última hora, l'Empar Moliner. Comentàvem abans que ella fa servir doncs, la seva agenda d'una manera lliure i creativa, com és ella en general, i no se'n recordava doncs, que tenia una altra activitat avui, que havia, perquè nosaltres ja sabeu que havien canviat de dia doncs, aquesta nostra d'avui, i ella doncs, coincidia amb una cosa, s'havia compromès a venir, però abans tenia aquest altre compromís. Per tant, la disculpem. I molt breument passo a presentar-vos a les dues persones que m'acompanyen avui a la taula. La Ruth Troiano, Sinistro Corno, a l'esquerra, i la Marta Domènech, que presideix la taula com correspon. Com correspon. La Ruth és una persona que ha obert camins diferents en la manera d'explicar i de comunicar el vi. Va començar, diguem, com deia aquell gran magatzem que tots ajudem a fer més ric, redecorant-se ella mateixa i redecorant la seva vida, perquè ella venia d'un diguem passat professional diferent. Ella va trobar un vincle amb la terra, amb la vinya i sobretot amb les persones diferent, va començar a explicar-lo en el seu blog i a partir d'aquí doncs, ella va anar construint amb postgraus i amb una formació molt intensa posterior doncs una carrera de comunicació i d'obrir camins en el món del vi nova en aquest país. I bé, jo crec que és una cosa que cal reconèixer en públic, la tasca enorme i fecunda i intensa que està fent en aquest àmbit de la comunicació. I la Marta és exactament el mateix, però encara amb un concepte una mica més antic, perquè diguem, ella ha obert els camins de l'enoturisme i del compartir un territori, però a partir d'obrir les portes de casa seva, que és la manera com es feien abans les coses. Ella és la mestressa de l'Hostal Esport, de Falset, i com qualsevol au fènix que reneix com els déus manen de les seves cendres, ella va fer renéixer, després de les cendres que va patir l'hostal, la casa de la família, i l'ha obert doncs, al Priorat, al Montsant i a tota la gent que vol conèixer, menjant i bevent i després visitant aquest territori doncs, absolutament màgic i privilegiat de Catalunya pels vins i una mica pel recolliment i per conèixer-nos senzillament una mica millor.
Doncs aquesta parella és una parella extraordinària. La Marta i la Ruth, la Ruth i la Marta, a més han treballat juntes, es coneixen molt bé, s'estimen i, per tant, jo les estimo a elles també, perquè he passat molt bones estones amb totes elles, tots ens estimem, això està molt bé, però no tindrem cap copa de vi per celebrar-ho, ja ho celebrarem un altre moment. Primer ens parlarà una mica la Ruth i després la Marta d'una cosa que volíem que fos efectivament la cirereta del pastís, la culminació de totes aquestes xerrades, debats que hem tingut. No dels tastos, perquè ja sabeu que encara n'hi ha, diguem, demà encara n'hi ha un, o més d'un, perquè hi ha hagut una mica de saturació. Per tant, el museu i l'Agnès, que porta totes les activitats i a més ho fa molt bé amb moltes ganes, doncs vol donar sortida a totes les inquietuds de la gent que vol fer els tastos. Demà hi haurà tastos i l'exposició tancarà diumenge. Però l'últim debat, l'última paraula dita sobre l'exposició és la que tindran elles i vosaltres avui, aquesta tarda. I volíem que fos el vi com a fet social. Jo no vull fer cap introducció teòrica, les seves aproximacions són diferents o parcialment diferents, i l'única cosa que volia dir és que el vi és un mirall de la societat i sempre ha estat així. La vitivinicultura sempre ha estat un mirall de la societat i quan més i millor coneixem com era una societat, sigui en el moment de la història que sigui, més i millor coneixem també com som, què bevem i què consumim. I en general, encara que ho coneguem poc, sempre tenim el que ens mereixem, sempre. Jo crec que completarem avui aquest panorama una mica del vi com a fet social des de les seves perspectives i després des del que surti de tot el que vosaltres teniu, heu viscut i coneixeu, perquè el debat serà lliure i obert com sempre. Així que moltíssimes gràcies per haver acceptat aquesta invitació, a l'Agnès i per haver tingut la idea especialment d'aquest diàleg amb moderador, en aquest cas, i quan vulguis. Molt bé, doncs moltes gràcies, Joan, per aquesta introducció. Farem un triàleg, no? Perquè no hi és l'Empar, no? Però tenim a tu i també t'estimem, la Marta i jo, i hi ha molts companys aquí de professió que agraeixo que hagin vingut, que els vam emplaçar en una primera sessió i els vam ajornar allò massa ràpid. Bé, potser podeu pensar que aquesta paraula que hi ha al darrere, bueno, aquesta frase, aquest hashtag, aquesta etiqueta, jo que soc molt assidua a les xarxes socials, pot resultar una mica presumptuós, no? Dir que el vi ho és tot. Està clar que per les persones que ens dediquem al món del vi, com és el meu cas, en el món de la comunicació, és ben cert perquè és vida i és professió. El vaig adoptar fa un any, tot i que n'utilitzo també d'altres, a partir de l'última edició del Mobile World Congress, que ells feien servir justament Mobile is Everything, perquè és l'eina de futur a través de la qual doncs, podem vehicular tota la nostra vida, no? El mòbil. Penso que el vi, i avui en parlarem en aquest debat, també té aquest paper de sociabilització molt important i per això penso que és present, intentaré en la xerrada explicar perquè penso que és present, més enllà de ser un aliment, en totes les facetes culturals de la nostra vida. Quan el vaig instaurar i el vaig començar a utilitzar a les xarxes, clar, vaig començar a pensar que potser sí que havia estat massa agosarada, però hi anava reflexionant a mesura que avançaven els dies i que bé participava en actes relacionats amb el vi, van haver tres coses que em van confirmar que potser no ho era tant. No? La primera va ser la lectura d'un llibre que parlava de la filosofia del vi, que deia que el vi és naturalesa i humanisme i humanitat i que només per aquestes dues coses li hem de tenir ja respecte d'entrada. Em confirmava que el vi ho era pràcticament tot, no? Si tenim en compte aquests dos elements. Un segon element que bé també ens posa en solfa aquesta exposició que hi ha aquí és que el vi ha estat central en totes les civilitzacions que ens han precedit i també ho hauria de ser, o ho és amb la nostra, tot i que encara hi ha molt de camí a recórrer. De fet, Catalunya és un país eminentment agroalimentari i una tercera part està dedicada al cultiu de la vinya. Per tant, hi tenim aquí un compromís molt gran i molt fort a fer. I la tercera evidència de que sí, el vi ho és tot i que el vi és vida i que el vi és salut, aquelles etiquetes que els que estem en el món del vi ens agrada utilitzar, van ser les paraules d'en Josep Roca quan va presentar el seu llibre Rere les vinyes, fa relativament poc, que deia, i us ho llegeixo textualment, els vins i les persones, una harmonia natural,
els vins i la vida, allò de terra i allò alat, el cicle vital de la natura, els capricis, les indecisions, inquietuds, dubtes, pors, esperances, la lògica a voltes aclapara, el coneixement, allò empíric, el fonamental, les il·lusions, els projectes i l'orgull, mística, tradició, transmissió, respecte, estima i amor apassionat. I acabava dient, el vi ho és gairebé tot. Bé, fet aquesta introducció, com bé deia el Joan abans, jo vinc del món de la comunicació, soc periodista, i fa 5 anys em vaig endinsar en el món del vi. Quan algú hi comença, com és el meu cas, vaig començar com bé qualsevol persona que s'enfronta a un aliment bé amb el qual gaudeix, i bé, tenia certes dificultats a l'inici explicar coses del vi perquè no n'entenia, allò que diem sempre, no? Quan ens presenten un vi, no, jo no n'entenc. Però ràpidament vaig descobrir que darrere d'un vi el que hi ha són persones, paisatges, filosofies, maneres d'entendre la vida. És un tòpic, però és ben cert, no? Són paisatges embotellats. I és cert que en aquests 5 anys de formació i de camí en el món del vi, i evidentment fent la meva tasca de comunicació, del que he après més, tot i que m'he format, com bé deia el Joan, en el món de la sommelleria i també en el món del turisme enològic, he après molt més de la derivada cultural del món del vi. I crec que aquí avui en podem parlar, i he vingut a posar exemples de coses que he après durant aquest temps i que ens confirmen que el vi és social i també ho és tot, no? La primera de les coses és que els vins són persones, i Catalunya té més de 600 cellers, imagineu la d'enòlegs, la de pagesos, viticultors, gent que es dedica al sector que hi ha. I per tant hi ha tants vins com tantes visions o maneres d'entendre la vinya. Tenim un pos i més una generació molt formada, que a diferència d'altres països és molt difícil, per exemple, accedir directament, perquè tenim la sort de tenir petita i mitjana empresa a Catalunya i poder contactar amb enòlegs, no? I elaboradors tot sovint. Segur que si anem a un xató francès serà molt difícil parlar amb el propietari o amb l'enòleg. I a més són persones que, ho dèiem també abans, al final transmeten allò que són a través dels seus vins, i tenim la capacitat de conèixer-ho en pràctiques com l'enoturisme, que al cap i a la fi també converteix el vi en fet social, no? El vi també són paisatges, no? Paisatges que són jardins moltes vegades. Aquest és un coster del Priorat en època de tardor. Els pagesos són els grans conservadors del paisatge d'aquest país, i penso que aquella gent que s'estima el vi se l'estima, entre d'altres coses, perquè ha entès el treball que hi ha en paisatges com aquest que veieu aquí al meu darrere, que pertany al Priorat, concretament a Torroja del Priorat. Clar, el món del vi a Catalunya és història, és tradició, són molts anys de viticultura. A mi m'emociona quan, per exemple, visito aquests ceps que estan a Marçà, en un poble d'Armós, i em diu l'elaborador que hi ha 4 generacions que l'han podat, perquè és una vinya centenària, i que no coneix el seu rebesavi, però pot entendre el vi que va fer perquè surt del mateix cep que el vi que ell està fent, no? I això també ens ho ensenya la terra, i ens ho ensenya el vi. El vi també ens ensenya molt de llenguatge, no? Per sort tenim gent, aquest projecte el Joan és molt fan, no? Vinyes d'empremta, que estan a Navàs, si no vaig equivocada, que a més de fer uns vins que són excel·lents, no? Amb tota una filosofia de vida, recuperen per a cadascuna de les referències noms molt vinculats amb la cultura del vi. No els recordo tots, el Joan segur que sí, suc amb mulla vol dir el pa sucat amb el vi i amb el sucre. I això també ho he pres a través del vi, i és aquesta derivada cultural i social que penso que a tothom li pot agradar, i que a nosaltres com a periodistes ens és molt fàcil de comunicar. El xinxollo és una paraula que és de barrejar, no, el líquid per la gent que fa la ratafia, i també és posar en solfa el patrimoni oral que tenim en aquest país, no? També investigant com a periodista i buscant projectes que acostin la cultura del vi, que penso que és un dels grans dèficits que té aquest país, he trobat una escola a Sant Pau de l'Ordal, gràcies a la Marta Milà de Mas Comtal. No sé si porta el seu fill o hi té algun nebot que hi va, que tenen la vinya dels nens.
i bé, aprenen a cultivar una vinya, és un treball d'una escola educatiu per projectes, però clar, fan matemàtiques amb la vinya, no? Aprenen el contacte amb la terra, fan biologia, no? Aprenen d'emocions, de sentiments. Això també ens ho apropa i ens ho acosta al vi, no? El vi és efímer, però jo penso que si hi ha un lloc on deixa de ser-ho, pot ser perennes a la pintura, i tenim la sort de tenir en aquest país persones que tenen una sensibilitat extrema i que l'utilitzen, allò que molts bevem a vegades d'aquells culets que queden per pintar, com la Marta Rodríguez Peribáñez, amb qui també m'he trobat diferents vegades, i que treballa a l'entorn de Vilafranca, el Jordi, que és del Vinceum, la coneix i han fet activitats, i altres referents, no? Per tant, el món del vi també ens apropa al món de l'art, i a més sempre dic que hi ha dos camins com a paral·lels, no? Que quan anem a un museu i veiem una obra d'art, segurament no hem estudiat, no? Per interpretar-ho, però no cal tampoc amb el vi haver estudiat a fons ni tenir coneixements científics, si es tenen perfectes, si no, ens podem quedar en la superfície i gaudir-lo igualment. Tenim la sort en aquest país de que hi ha entitats, i aquí me'n vaig cap a Tarragona, que recuperen tradicions i històries. Aquesta és una que es va fer a la capital, a Tarragona, això és un embut, però si veieu té, bueno, no sé, un aro, i això s'utilitzava durant la festa del vi novell, quan arribava el primer vi de l'any, a la part alta de Tarragona, sobretot amb cellers que els portaven castellers i pescadors de la part alta, doncs era l'eina amb la qual mateix agafaven el vi del cub, encara hi ha cases que guarden els cubs on bé feia la criança el vi, i se l'anaven passant i anaven bevent, no? I aquest novembre passat es va fer la recuperació de la festa i ens va agradar molt, jo que hi vaig col·laborar, de trobar gent que la recordava, no? Que ara tenim testimonis orals, i gent que portava l'embut de fa 30 anys, no? I que deia que a casa encara bevia amb aquesta eina, no? I això també és el vi, també socialització, no? El vi també ens l'acosta a la música, tot i que bé, un vi penso que també té música en si mateix, ens pot dir moltes coses, però hi ha llistes a Spotify creades per, bé, en aquest cas, un celler com Jean León, que molt segur que coneixeu, que ens apropen aquestes connexions, no?, que el vi ens dona amb les arts. De la mateixa manera que passa amb la música, passa també amb la lletra. Col·laboro amb una revista digital que es diu La Conca 51.cat, el Joan també la coneix i la Marta també, que estan fent una feina ingent, i hi ha una noia, la Laia Corbella, que cada dos per tres recomana lectures de textos relacionats amb el vi, i moltes vegades traduccions d'obres, en aquest cas, clar, Pessoa ha traduït al català, que és una delícia, no?, per poder, bé, aprendre més sobre el vi, per tant també la literatura. Després la podem trobar també en el món de la il·lustració, la Marta coneixerà també les dones del vi, de la Natàlia Sanaúges, de Falset, no? Unes postals, això són il·lustracions, que a vegades aprecien més els cellers, en aquest cas alemanys, em sembla que els catalans, no? Per tenir-ho com a marxandatge del món del vi. O, per exemple, la Marina Capdevila, que intervé botes de vi, com veieu aquí, aquesta és una bota de la cooperativa Falset Marçà, amb motiu del seu centenari, amb motius, en aquest cas, festiu, i sempre utilitzant la gent gran, no?, com a referent, amb copa de vi a la mà, com a de cella, que és de Falset, i diu que la seva àvia és la seva inspiració. Com veieu, el món de l'art vinculat al món del vi, i ara més recentment amb una iniciativa de la denominació d'origen Catalunya, que ha unit d'alguna manera el món del còmic amb el del vi, ha agafat grans il·lustradors, com per exemple l'Oriol Malet, que estem acostumats a veure'l doncs, a La Vanguardia, al Time Out i en altres publicacions, que han incorporat el vi com un argument per explicar històries, i vaig tenir la sort d'estar amb ell fa relativament poc a la ràdio, i deia que se'ls havia obert als il·lustradors un món amb el vi que no havien tingut en cap altre aliment probablement que haguessin incorporat en els seus treballs. Tenim la sort de tenir un país amb una riquesa, diversitat i qualitat de vins molt bona, però també cada vegada més a nivell de producció audiovisual, perquè hi ha certàmens com el Mos Festival que fan a Vilafranca, que el que fan d'alguna manera és incentivar que hi hagi produccions no només estrangeres, sinó també al país, que posin l'accent i la mirada en allò que s'està fent, no? Per tant, la cultura audiovisual que s'apropi al vi és importantíssima. Jo sempre dic que el vi és social, però també és solidari, és sostenible,
I en el país tenim iniciatives, perdoneu que vagi parlant de diferents projectes, després si voleu entrem en alguna cosa concreta, si no el Joan també me matarà, no? Però això, bisolidari sostenible i la solidaritat penso que cada vegada s'està accentuant més amb el món del vi català i és una manera també de connectar fins i tot diferents tipus de públic. Aquesta és una iniciativa que fan al Marroig, bisolidari, que cada any els cellers del municipi 7 o 8 fan una ampolla de vi que val 10 euros, que pinten nens de les escoles del Priorat i del Baix Camp i que venen, i la venda del vi, evidentment els diners recollits van a Sant Joan de Déu a la investigació contra el càncer infantil. Per tant, aquesta és una iniciativa, però n'hi ha d'altres. Aquest setembre passat, i a la Clara, perquè hi vam posar en marxa també la Brema Solidària, no?, amb l'objectiu d'ajudar entitats socials del territori a través de la participació real amb una brema. Per tant, és un món que es mou i que creix. La sostenibilitat, no?, el respecte que tenen molts cellers per la biodiversitat, un conegut també del Joan i segur de molts de vosaltres, el Francesc Ferrer sempre diu que si hi ha terres vius, hi ha vins vius. I crec que a Catalunya en aquest moment, no, el Joan deia, els vins són mirall de la societat, en aquest moment hi ha tants vins perquè estem, no, en una etapa també de revolució. És importantíssim, no, que hi hagin aquestes iniciatives que preserven el paisatge, la terra, que la dignifiquen, que la treballen en ecològic, que tornen en aquelles dinàmiques dels avis, una mica també hi ha, seguint preceptes més formals com pot ser Steiner i fer viticultura biodinàmica, però el vi també és sostenibilitat, també pot ser salut, perquè no, el Priorat es fa una cursa lúdica, corre una marató i en els punts d'avituallament els corredors beuen vi. És una manera també de connectar aquests dos mons i s'ho passen molt bé i arriben tots a la meta. N'hi ha que triguen 7 hores, però la fan. Els primers amb 2,5 en tenen suficient. Al cap i a la fi, el vi és cultura, però el vi és aliment, hem de tenir present, no?, que està a la piràmide de la dieta mediterrània, que és patrimoni de la humanitat, no?, i és un orgull tenir-la allà dalt, encara que sigui molt petita, no?, i el vi lligat a l'alimentació i a la cuina, que això la Marta segur que després en parlarà, encara no hauríem de fer tots més bandera, però és que anem més enllà, no? Hi ha projectes que el que hi ha parlant és de vi salut o vi cosmètica, no?, en lloc del caudalí francès. A Catalunya hi ha projectes que amb els subproductes del vi elaboren cremes, per exemple, no?, per, bueno, és una manera també de sentir el paisatge o de sentir la frescor, no?, del Priorat. Catalunya és un país que elabora, produeix vins, però també fa recerca, que al cap i a la fi és assegurar bé, la qualitat dels vins del futur, la seva capacitat d'envelliment, la seva perdurabilitat. Al Falset hi ha un centre que és el Vitec, que penso que gairebé ningú el coneix, el coneixen els investigadors que hi ha allà, i des del món de la comunicació penso que també és important fer visible aquests projectes. No? Dels vins parlem de sostenibilitat, de sociabilitat, parlem també de supervivència. No? Quan estem aquelles anyades, aquest és un turó d'en Mota de l'any 99, però vi emblemàtic. Però és que, clar, l'altre dia, per exemple, parlàvem amb Lluís Llach i em deia ara traurem el vi ranci, que li diran el ranci de, com era, la Maria de Calvall, que és la seva mare, i em sembla que està guardat allà des de fa 62 anys. Clar, aquestes coses tenen molta història a dins i les hem de començar a apreciar. Hi ha vins que segurament ens sobreviuran, no, no sé com dir-ho, no? Però a tenir en compte, no? O aquests vins a vegades de soleres tan antigues, també de Xerès o del sud, no?, que s'han donat a tastar en algun tas a comptagotes, perquè realment són joies enològiques, per tant el vi també té aquesta capacitat, no?, de fer-nos anar molt enrere en el temps i de fer-nos veure que són poca cosa, perquè probablement aquelles soleres continuaran i nosaltres marxarem. No, no vull extendre amb molt més, perquè si no, no m'allargaria massa, i penso que també és bo que tinguem diàleg, però quan parlo del vi penso que és important també de parlar del suro. No? En Pitu Roca sempre diu que és el primer confident del vi, i penso que és una metàfora molt bonica, però tenim una indústria importantíssima surera a les comarques de Girona, a la qual s'ha de prestar també més atenció a nivell comunicatiu i a nivell social, perquè les empreses també estan obertes a tenir visites a nivell
nivell enoturístic. Crec que hem de valorar molt que som un país amb molts oficis. És llàstima que es vagin perdent, però encara en conservem alguns, com els boters o els vidriers, la gent que ara es dedica a fer la ceràmica, no? On ara tornen a envellir els vins, o fins i tot totes les damajoanes, no? de vidre. I penso que, clar, aquest món és molt ampli i molt extens, i després també sempre m'agrada recordar el paper de la dona. Jo no sóc d'aquelles que parla de allò que deies a l'inici, no? Però la dona en el sentit més ampli, perquè som tres a la taula i som dos dones, no? Que ens agrada tastar el vi, beure vi... Sí, sí, totes som dones. No? Aquesta foto forma part de l'arxiu de Codorniu, que l'altre dia van cedir a una entitat, bueno, al Consell Comarcal, a l'arxiu municipal, no? I hi ha de fotografies per observar i per entendre, no, el que hem estat, el que som i el que serem. Aquesta, no sé si la Marta li recorda, no? Les dones beuen vi i les dones joves també, no? Llavors, bé, d'alguna manera el que volia exposar és que el món del vi ho abraça tot, ho abraça moltes coses. Com a mínim, jo com a periodista tinc interès per elles, per descobrir-les. Penso que hem de ser curiosos, que el món del vi ens permet ser infidels, no ens ho permeten amb les relacions personals, a vegades, bueno, segons això cadascú, que hem de tastar, que hem de descobrir, que hem de provar, que el tast és molt subjectiu sempre, però que estem en un moment molt interessant, no? Amb moltes persones que s'acosten al món del vi des de diferents àmbits que ajuden a posar-lo també en valor. I fins aquí la meva intervenció. Bueno, sí, hola, gràcies per venir, gràcies Joan per la teva introducció i gràcies Ruth per aquesta superil·lustració documentada de bàsicament aquest endinsament al territori català. Jo parlaré bàsicament de la meva història, no? Ella ha parlat més de la part, doncs, més informativa o més documental, jo parlaré de la pràctica, de la praxis diària, del dia a dia, de com es viu en un territori vitivinícola i què fem nosaltres des de casa nostra per intentar, doncs, que aquest món del vi s'aproximi a tothom, no? Tenia preparada una presentació, però després de una mica de la conversa de la Ruth, si em deixeu dos minuts, en canviaré per una altra, que la basaré més en el tema gastronòmic, perquè al final ara l'enoturisme ja no només és el turisme del vi, sinó que és el turisme del vi, de l'oli, de la gastronomia, del paisatge, de la cultura. I la veritat és que ja n'hi ha una que queda molt més a reflexar tot això, no? Perquè he tirat de gent que, a més, l'Agnès també coneix. Tinc una presentació on tenim la cuinera que va estar a casa nostra durant 50 anys, que explica, que surt, que parla, no? I explica una mica tot això d'aquestes 4 i 5 generacions que portem a casa nostra, doncs, intentant apropar i donant de menjar, no? D'aquell parada i fonda, d'aquell restauració, d'aquell restaurar estómacs, no? I aleshores, si em permeteu un minut, ho canvio en un segon i arrenquem. Si voleu conversar una mica del tema de la Ruth o així, jo estic... 30 segons. Podem fer un debat in medias res, per entendre's. La Ruth ha dit moltes coses molt interessants, però a mi m'agradaria, potser ara no encetar el debat perquè de seguida la Marta ens posarà en un altre camí, però com a mínim posar sobre la taula perquè en puguem parlar després una mica amb els records que tinguem cadascú i amb el coneixement i amb allò que hem llegit i viscut cadascú, de realment fins a quin punt, el que deia ella, el vi és el mirall de la societat d'avui. No? Vull dir, en aquests moments, bueno, després de la mort del Nauman encara més, no? de liquiditat, en aquests moments de trasbals, en aquests moments de revolució, en aquests moments de paradoxes tan absolutament xocants, és precisament el moment en què el vi és més accessible a tothom, més democràtic, i a més és el moment, com a mínim des que jo el conec, el vi, en què més tipus diferents de vi hi ha. No? Perquè hi ha moltes persones diferents que s'acosten d'una manera diferent, molts bevedors diferents també, i una accessibilitat que no... Vull dir, que era desconeguda en la història del vi fins a aquesta contemporaneïtat. Jo hi estic completament d'acord, però també ens passa, per exemple, ho comparo sempre amb els mitjans de comunicació, que és el moment en què hi ha més informació, més mitjans, canals per on informar-se, però a vegades patim més desinformació, no? I en el cas del vi pot passar que hi ha un espectre o un ventall tan ampli que a vegades el consumidor
li costa, no?, identificar perquè conceptes, etc. No? I a Catalunya ja ens passa que som un país, no?, molt plural, molt ric, molt divers, i això és fantàstic, però després, no?, com tot això es reuneix, no?, d'alguna manera perquè hi hagi uns mínims, no?, que tothom conegui, sàpiga. Per això jo abans insistia, bo, he passat així de puntetes, però jo penso que un dels grans dèficits d'aquest país és que la cultura del vi no estigui a les escoles. Perquè a Itàlia hi ha senadors que ja han presentat iniciatives en aquest sentit i em sembla que en alguna regió del nord hi ha alguna associació de pares que ho treballa amb els nens, no? Llavors, en lloc de cuidar un jardí, doncs cuidar una vinya, per què no? O sigui, a menys de 20 minuts de casa tots en tenim una, per tant no és res estrany, no? Ni és res aliè, i de la mateixa manera que els nens han introduït el reciclatge a les cases, penso que és una manera d'introduir la cultura del vi també a les cases. I clar, nosaltres, jo recordo el meu avi amb el porró a taula, m'enviava a agafar el vi de la bota, la meva àvia em feia el pa amb sucre, més o menys, potser la generació dels meus pares ha estat la que no m'ha posat tant el vi a taula, però podem tenir records, no?, tots més o menys propers, però clar, aquesta desconnexió també que s'ha produït els últims anys amb el món rural, penso que fa que molts nens catalans desconeguin que som nens, que són els consumidors del futur. En el fons, una altra cosa que crida l'atenció és fins a quin punt ens hem tornat ignorants, que ens pensem que el mètode, diguem, d'aprenentatge de l'estudi del cas és una novetat, no? És una novetat de fa 15 o 20 anys, no? Quan des de sempre les societats vinculades a la terra han après amb l'estudi del cas, es dediquessin al que es dediquessin. I l'exemple que has posat del ZER de Sant Pau d'Ordal, que és exactament el mateix que ha fet, per exemple, doncs el que va promoure Steiner en el seu moment amb el sistema Waldorf, amb l'escola Waldorf, mm-hmm. El que fa el Josep Lluís Pérez amb els seus nens, mm-hmm. I amb tota la gent que estudia amb ell i amb la seva família, doncs és exactament això, aprendre tot allò que es pot aprendre a partir de casos concrets. La gent, a l'antiguitat, sabia el que era la vida, la gent que podia permetre-s'ho, perquè evidentment no era tothom, perquè això també és una cosa que ha canviat molt, llegint i comentant la Ilíada, o llegint i comentant l'Eneida, no? Uh-huh. Doncs avui passa el mateix, per exemple, en aquest cas concret amb la vinya, i al final acaba sent la manera més directa com la gent s'impregna d'allò que pertoca. Totalment, d'acord, perquè no es pot aprendre si no hi ha implicació, si no fas les coses, si no les vius i les sents, i això des de la vessant educativa és importantíssim, per això cada vegada hi ha més escoles també, treballen per projectes, no? I en el cas de la vinya pot ser un exemple molt clar, com en el cas de cuidar un hort, perquè hi ha molts factors de responsabilitat, de cura, de coneixement, evidentment, no? I la implicació és clau. Del moment actual és que efectivament la riquesa i la varietat del que tenim a l'abast és enorme, però també el soroll que tenim, entre cometes. I llavors necessitem maneres de fer que la gent sigui el que sigui, però que tingui algun tipus de criteri a l'hora d'acostar-se al vi. Perquè beure per beure crec que és una cosa que hem d'intentar superar entre tots. Bevem per altres coses. Sobretot bevem perquè estem on estem i venim de la cultura que venim. No? I bé, amb això volia dir, sobretot a tothom, que la Ruta i jo hem estat absolutament honorats de fer de taloners de la Marta Domènech, i ja està preparada. Perdoneu, però és que m'ha semblat que era més adequada aquesta presentació, sobretot perquè quan parlàvem del vi com a fet social, el vi com a aliment, al final nosaltres és el que ens dediquem, no? a donar de menjar i de veure la gent que para, diguéssim, al nostre territori. No? Llavors, realment, la gastronomia com a revulsiu turístic és absolutament important i el vi és com el punt base sobre el qual circumbla tot. No? Què és el turisme no gastronòmic rural, no? Que en quin punt estem? La gran part de la gent es mou, que viatja, el turisme que viatja, i sobretot que viatja pel tema del vi i de la gastronomia, perquè va absolutament lligat. La despesa que fa el client que arriba a un territori del vi, si es mou per motivació vitivinícola o gastronòmica, la seva despesa és el doble d'una persona que senzillament doncs, ha anat a patar en aquell territori doncs, perquè sí. No? Això és importantíssim per un territori com és el nostre, un territori que viu d'això, on el PIB està bàsicament centrat en el tema del vi, però és que el següent és el turisme. No? És el que deia una mica la Ruth quan explicava, és a dir, els nostres territoris necessiten viure d'això. Per tant, nosaltres com a establiments estem absolutament al servei dels cellers. Si ells no fan un producte de moltíssima qualitat, nosaltres no tenim absolutament res a fer.
els meus avantpassats, no? I sobretot que bàsicament se centra en molt del personal que tenim a l'establiment, que n'hi ha que porten 35 anys a la casa, ells ens expliquen, no? I aquí també sortirà en el vídeo explicat, un d'ells quan va entrar a treballar, la meva àvia, no? Jo sóc la quarta generació d'un establiment que va néixer l'any 1923, el dia de Nadal, el meu besavi va decidir que era un bon dia per obrir un bar a Falset, i va ser el dia de Nadal, no? Llavors va vindre el meu besavi, el meu avi, el meu pare, i ara doncs, sóc jo sempre en línia directa. No? Aquest senyor, quan va arribar a Falset a treballar, tenia 17 anys, ara avui actualment em porta 38 anys a la casa treballant, i sempre explica que la meva àvia, quan va arribar, li va dir, clar, arribar a Falset no és fàcil, ara és més fàcil que fa 30 anys enrere, i quan arribava li dic, mira, abans que el vi, quan baixi, la primera persona que baixi del cotxe, aigua del Carme, no? És com l'avantsala del vi, allò perquè la gent realment arribava com a molt marejada per les corbes, no? I això és part de la gràcia que té el priorat, no? Que jo soc del priorat, perquè tot és realment arribar, i l'orografia és espectacular, però moure't per allà, si no estàs molt acostumat i vols anar una mica ràpid, doncs quan baixes ho tens difícil, no? En el turisme no gastronòmic, el client de proximitat és un producte d'escapades, no? Nosaltres ara realment detectem que tenim tres tipus de client. El friki del vi, no? O amb tema anglosaxó, el wine lover, no? La persona que és coneixedora, que en sap molt i que arriba al territori en concret, el que sigui, el Priorat, el Penedès, la Conca, el que sigui, i ja sap el que vol anar a veure perquè en destí o a casa seva ja compra un producte concret, no? Un vi concret. Tenim el que té un cert interès, perquè ara doncs, el vi s'ha posat com semi de moda i sembla que és tendència i sembla que se n'ha de veure, i sobretot doncs, el vi català ha agafat com mena d'embranzida, i aleshores es mou per interès, però arriba al territori i no sap què fer, ni a on anar, ni quin celler es pot veure, ni com entrar. No? Aquí és fonamental la nostra feina. Nosaltres realment funcionem com una oficina de turisme, és a dir, vendre llits i vendre taules, això a l'època del meu besavi, del meu avi, era el que tocava, no? Doncs la feina era executiva, la gent passava i es feia, es treballava, i ara la feina l'has de gestionar realment amb aquest client, a més hi ha una part psicològica molt important, perquè tu has d'entendre què està esperant a veure el territori, o sigui, arriba allà perquè no sap ben bé, perquè ha sentit i perquè vol veure, però no sap ben bé exactament què és el que vol. I aquí ve la nostra feina, la nostra psicologia, en realment donar-li allò que realment espera. No? Doncs ja sigui doncs, veure una visita a una cooperativa que no té res a veure amb un celler petit de tercera generació que fan 15 o 18.000 ampolles i 4 vins diferents només amb aquestes unitats de vins, o bueno, depèn una mica, no? Després tenim també una mica els interessats, els que diuen, bueno, sé algo i més o menys, i aquí ve una mica la nostra feina d'anar-los ensenyant, no? Sempre diem que en el turisme gastronòmic menys és més, no? Els clients que viatgen per la motivació de viure experiències és molt poc, és a dir, aquell 80-20, aquella famosa llei de Pareto, no? Aquell 20% de clients que és el menys, però que és el que realment té més interès, no? Tenen més interès, tenen més motivació, hi ha molta més sensibilitat pel territori, pel turisme sostenible, per conèixer l'entorn, per conèixer les persones que fan aquell vi, no? Tenen molta més predisposició a gaudir de l'experiència, per tant, al final, si tot això es compleix, es converteix en més despesa. Per tant, és un client que cal cuidar i fidelitzar. Bueno, aquí veieu, aquest és el meu besavi i aquesta és la meva àvia, la seva filla. I això és actualment l'establiment. Això va ser el 1923 i el 2016. La façana és la mateixa, amb un petit canvi, eh? Aquí ja tenim... Però bueno, la façana és exactament la mateixa. Deia Josep Maria Espinàs que qualsevol fonda que es digui esport posava tota una confiança absoluta. No? Aquí tenim fotos antigues, què era casa nostra? No? Era una parada i era una fonda. Aquí veiem una de les fotografies, veiem aquí en el vidre els partits de futbol, és a dir, no hi havia teles als pobles i l'única tele que va haver-hi durant uns anys va ser a l'hostal Esport, no? O al bar Esport en aquell moment. Aquí tenim el meu avi, la meva àvia, un dels cambrers. L'entrada, aquesta és la primera de totes, la més antiga de totes. A casa nostra la cuina sempre ha estat un pilar fonamental, no? Nosaltres ens posicionem com un restaurant amb habitacions, que més que és un hotel que amb servei de cuina, nosaltres vam començar doncs, fent ressupons perquè la gent doncs, sortia a la fresca, ara això quasi bé ja no existeix, també s'ha perdut. La gent sortia a la fresca i es feien ressupó venir, la meva besàvia doncs, cuinava fantàsticament bé i arrel d'aquí doncs, vam començar doncs, a ser... un centre de menjar i després vam fer les habitacions per necessitat. La gent, els viatgers d'abans, que són els comercials d'avui en dia, doncs, realment requerien doncs, parar i fer aquell parada i fondre aquell menjar, aquell descansar i continuar l'endemà. No?
Ja veieu aquesta ruta, aquella foto que m'ha penjat abans, la ruta, aquesta és la meva tieta, que aquí ho dic, tindreu 11 o 12 anys i ja està, doncs vinga, celebrem-ho, no? Sempre al voltant d'una botella i d'una copa. Bueno, ai, no sé si se sent. No se sent? És que és molt bo. Bueno, el Xavi, bàsicament, em sap greu, perquè no, no, és que són autèntics, tant el Xavi, ell és la persona que porta 38 anys a la casa, i la Carme és la cuinera que ha estat més de 50 anys a casa cuinant, i encara és l'alma mater, encara ve per casa, què noies, què feu, no? Es revisa a les, el que ha vingut per darrere a veure què fan. El Xavi aquí bàsicament explica que és molt xulo, i ell ho ha vist durant molts anys, que ara venen els fills dels fills dels fills i encara demanen doncs, aquells peus de porc, aquella tradició, no? Aquell menjar, sempre al voltant del vi. I la Carme doncs, explica exactament què es feia. Va ser molt bo, perquè el dia li vaig dir, Carme, hauries de vindre, que t'hauria de gravar, perquè clar, està jubilada i ja no treballa. Doncs, què has de fer ja? On te m'has de posar? Dic, no, és que t'he de... Doncs, a vindre a les 12. Dic, per què a les 12? A mi em va bé ara a les 9. Tinc que anar a la peluqueria. I aquí la veieu, que va anar a la peluqueria, i aquí explicava exactament tots els menjars que es feien, com ho feien, i encara hi ha un plats que encara avui en dia continuem mantenint a la casa. No? És una llàstima, no es pot arreglar el so? Bueno, si no, llavors tornem enrere, no? La gastronomia com a revulsiu, no? On som? On estem? Som al Priorat. Intentem que els nostres plats, a la nostra taula, la nostra manera d'explicar, la nostra manera de rebre, la nostra manera de servir, això s'entrevegui. No? Al final el turisme és transversal, ho és absolutament tot. No només és arribar a un territori i veure la cartoixa i marxar. Si tu vas al Priorat i només veus la cartoixa, et quedes molt per veure. No? Has de conèixer la seva gent, has de conèixer els seus plats, has de caminar pels seus bancals. Vinyes a peu de muntanya, són paisatges plenes d'oliveres. No? És el parc natural de la Serra del Montsant. La gastronomia és el complement fonamental, no?, de l'oferta, no? És la culminació del viatge enoturístic. Tu vas a un territori enoturístic, visites, vas a un celler, tastes un vi, coneixes la persona i al final fas cap a una taula on te sentes i parles del que has viscut, del que has sentit i de com has estat. No? I tot això ho fas al voltant d'una forquilla i un ganivet i sempre al voltant d'una copa de vi. No? La gent es mou per l'estómac, diem que l'estómac és el segon cervell, no? És on apel·la les emocions, no? I a casa nostra jo en dono fe perquè doncs, abans de portar el negoci familiar treballava en una multinacional i realment doncs, viatjava moltíssim i te'n dones compte quan arribes a un territori com el nostre, que explicava la Ruth, no? On tots els que hi participem som fills de la casa o som propietaris o som els gerents o som el que podem, no? Però som els que defensem la casa. Quan tu parles de casa teva, la teva manera d'explicar, la teva energia, la teva vibració, el teu brillar als ulls, no? Tot això es transmet a la persona que ho rep. No? Per tant, les sensacions que ell rep són absolutament diferents que si va fer una visita a un lloc on qui el rep doncs és el tio de recursos humans o el de relacions públiques o el de màrqueting. No? Com deien les àvies, no? A la taula i al llit el primer crit, per què serà? No? Són coses realment que apel·len directament a la visceralitat, als sentiments, no? Són necessitats absolutament primàries. Aquestes són fotos ja, bueno, la veieu abans les fotos d'ara, no? Una mica que és a nivell de turisme l'anclatge turístic, no? Nosaltres si tanquéssim tots els ulls i diguéssim Tailàndia, tot i que no hi haguem estat, d'una manera o d'una altra tots tenim la imatge clara, no? D'un Tailàndia, París, Pisa, qualsevol cosa, no? Aquí realment, quan nosaltres intentem ser anclatge turístic al Priorat, apel·lant als sentiments, no? Aquesta conversa al voltant de la taula, mantenint aquells esmorzars de forquilla de fa doncs, 30 o 40 anys. Ah, vale, després el posarem. Doncs si tiro enrere i poso el vídeo, se sentirà? Sí. Vale, fantàstic, gràcies. Consumir territori, no? Que busca el visitant. Aquesta és una de les fotos que més m'agrada de casa nostra. Aquest és el meu padrí, el meu besavi, que anava amb la mula i el carro passant per davant de l'hostal Esport, passant davant del bar Esport. Aquest és l'autèntic quilòmetre zero. Ell anava a l'hort, que tenia la família, a buscar les verdures i la fruita. Vull dir, aquí comença l'slow food de veritat. El padrí, ell sortia de treballar, quan arribava a l'hort es canviava, però ell surt amb la camisa blanca i la corbata. Anava a buscar la mula, la Gertrudis, que es deia, i anava a buscar la fruita i la verdura, no? Productes de proximitat i de temporada per convicció, perquè som el que som i perquè mantenim... I el que hem estat defineix el que som i el que volem ser endavant, no? La tradició i la història, no? Quatre generacions al voltant d'una taula. Mantenim la truita amb suc, que és un plat molt del Priorat, diuen de la zona del nord, jo dic que és de casa meva, perquè jo des que vaig néixer a casa nostra s'ha fet, la Carme, la cuinera, és qui la sempre... I és una truita que està feta amb mongetes del ganxet, amb fesols i amb bacallà, no?
ens anclem en el Parada i el Fonda, no? Intentem arrelar aquest anclatge que us deia de mantenir una mica les essències del que hem estat, perquè al final el món s'ha convertit, és tan petit i està a cop de clic i tot és tan igual i tothom fa exactament el mateix i tots els hotels s'assemblen i tot el, pràcticament vas a Berlín i ostres, i tot el, trobes els mateixos tares, els mateixos verds, els mateixos mangos, al final no saps si passeges per Berlín, passeges pel Passeig de Gràcia, passeges per Londres, per Regent Street, al final defensar el que som, la identitat d'un territori, defensar l'autenticitat i no deixar-te moure doncs, per les modes, sobretot a nivell de gastronomia i també a nivell de vins, s'imposa una tendència i sembla que tots hem d'anar cap allà, no? Intentar dir bueno, qui sóc jo i com sóc i demostrar-ho, això no t'ho pot copiar absolutament ningú. No? Abans punt de parada per als viatgers, ara és punt de parada per als wine lovers, els esmorzars de Forquilla ara és una manera de que la gent doncs, para perquè ho disfruta i perquè vol, abans era un aliment pels pagesos per aguantar tot el dia. El Booking Cine és l'esmorzar de Forquilla, menús que donen valor al territori, no? La cuina catalana, menús som gastronomia. La meva generació, la del meu besavi va ser obrir, la del meu avi i la meva àvia va ser fer-ho gran, la del meu pare encara més gran i la meva és mantenir-ho amb tota l'essència que és i no deixar-nos doncs, perdre una mica per tot aquest vendaval de... Però mantenir les tradicions, sempre diem que tenim arrels però no tenim fronteres, perquè és important mantenir les tradicions, però innovar, estar sempre a l'avantguarda, no parar de créixer, no parar d'innovar, no parar d'aprendre. No? El valor dels aliments a temporada, nosaltres, la nostra carta de vins té un alt percentatge de vins, evidentment, del Priorat i el Montsantitia, que estan pràcticament tots, Catalunya, quasi bé també, i de Espanya i resta del món doncs també. No? Com ens emmarquem en la tendència actual de turisme gastronòmic? Intentem, el que us deia, protegir la identitat territorial, com fan les DOs amb els seus vins, posant en valor la tradició, la història, el patrimoni, la cultura gastronòmica del poble, el vi de la terra i de la comarca, posant en valor la tradició, el nostre valor històric en els plats, els guisats, els peixos. Aquí veieu, aquesta és la carta actual de casa nostra. Intentem, amb imatges, no? Amb pictogrames, traslladar tot el que és el territori. Podríem explicar què és casa nostra, el que casa nostra és el que és perquè és on està, res més que això. Per tant, doncs, tenim el rellotge de sol de Porrera, l'emblema de la Cartoixa, d'Escaladell, la cooperativa de Falset Marçà, una vinya, el trabuc del Carrasclet, la Nova York del Priorat, que és el Bellmunt, no? Aquests gratacels... Ai, de la Vilella, què he dit? Bellmunt, no, res a veure. La Vilella, perdó, la Vilella Baixa. Sí, s'enfadaran. Bueno, plats, l'escudella que ara és, no sé si heu seguit per les xarxes que l'escudella és el plat favorit dels catalans, doncs nosaltres, la Carme ho explica en el seu vídeo, ara que la posarem, explica el fricandó, el capipota, l'arròs de conill del meu avi Jaume. El que dèiem, no? Tenim arrels però no tenim fronteres, hem passat del Parada i Fonda a comercialitzar els actius del territori. Nosaltres som ben bé com un receptiu d'una agència de viatges. No? El client abans doncs, parava, dormia i menjava i marxava i gairebé no feia implicació i a la gent ve, nosaltres som un territori destí. La gent ve i està un, dos, tres dies i nosaltres realment acabem organitzant absolutament tota la seva experiència a través del territori. No? I realment és molt gratificant. Com ho fem? No? Doncs creant harmonies a través de la taula i del vi, doncs menja't el Priorat, intentem posar en valor sempre els productes amb el vi del territori, ja veieu aquí el menjar blanc, que diuen que és de Reus, però jo també dic que és de casa meva perquè sempre l'he vist, amb els vins dolços del Priorat, mantenir l'autenticitat, la meva àvia aquí a la cuina, no? El valor del producte versus el valor de l'experiència, que no té res a veure, absolutament, la pròpia història del plat condueix a l'experiència, sent fidels a les tradicions però innovant, ja més o menys ho he explicat, voler ser allò que no voler ser allò que no som però sempre s'ha de sorprendre, no? I recomanar allò que ens apassiona i que ens apassiona, lo nostre. Bueno, i molt important el que deia, no? Quina és la meva funció, aquesta quarta generació, aquest punt diferencial, no? Doncs a les generacions avantpassades parlàvem de producte, nosaltres ja parlem d'experiència, parlaven de punt de venda, no? Nosaltres parlem d'omnipresència, hem d'estar a tot arreu, tenim arrels però no tenim fronteres. Ells parlaven de preu, no? I nosaltres parlem d'intercanvi, d'aquest intercanvi, d'aquesta experiència. I abans parlaven de promoció, no hem d'anar a promocionar-nos, no? Nosaltres parlem d'evangelització, de ser un exemple d'allò que som, que la resta ens segueixi, no? D'evangelitzar una mica en quant a nivell de no turisme. I ara tiraré enrere, perquè se sap que és el final de la presentació, a veure si sentim el Xavi i la Carme. A veure. Jo porto aquí 35 anys, quasi bé,
Jo vaig entrar en l'àvia de l'actual gerenta, que va Marta Domènech, la seva àvia, la senyora Magda Jordà, i el client d'abans buscava el producte del país, la cuina tradicional, i en definitiva el de sempre, la bona i la qualitat sobretot. El client d'ara exactament el mateix busca, el tradicional, el del país, el clàssic, els bons guisats que se feia abans, ara també se'n fan, i se'n fan de nous també, en plats més actuals, potser més actualitzats, però en definitiva és el mateix, els plats del país. Aquí se m'han sortit molt els guisats de la casa, queden tots molta qualitat, uns productes molt bons, i han acabat el que sortia molt també de la truita en suc, que és la truita de fesols amb el tall de bacallà al costat. I el mandongo també, que abans se feia, ara també es fa, i depèn també de la temporada que hi ha, que en tenen o no en tenen, perquè això tampoc n'hi ha sempre a la carnisseria de mandongo. I tot és producte d'aquí de Falset. Hi ha clients que venen de fa molts anys i clar, es poden trobar els plats que menjaven amb els seus pares quan venien aquí. Clar, i aquests plats tenen que continuar la carta, vulguem que no, perquè són plats molt bons i el client ho busca. Perquè hi ha que venen clients que venien amb els seus pares aquí. Perquè els seus avis eren d'aquí, venien aquí, i ara venen ells i venen amb els seus fills ja, també. Perquè, vull dir que és com una tradició això ja, vindre a l'hostal d'Espoir de Falset. Es nota que és de casa, Molt bons. No sé si teniu ganes de menjar guisats o no, però... Entren. Fa molts anys que vaig vindre, que ara ja deu fer quasi 50 anys, i de llavors doncs, va vindre el punyel i vam deixar el llegat que feia, diguéssim, que fèiem nosaltres, que havia la senyora Magda també llavors, que doncs, també a vegades ajudava, i doncs fèiem uns plats doncs, típics, diguéssim, n'hi havia de les Cubelles de Falset, la truita en suc, llavors fèiem estofat, fèiem potes, fèiem macarrons de bacallà, macarrons de tota manera, vull dir que doncs, fèiem una cuina molt casolana, molt casolana, xicons, amb bacallà, cuina casolana, fèiem molts plats. I ara se segueixen fer tots aquests plats i que hi hagi un cuiner nou. I a més era el fricandó, l'estofat, la cuixa de cabrit, rostit al forn, sortia moltíssim. Sortia, I acabat també, el típic, si fèiem la truita en suc, i quan el dia que fèiem l'escudella marxava tota, que era molt bona. Bueno, era digne d'escoltar-la, Tot això lligat una mica amb el tema del vi, explicava l'altre dia un viticultor que fa, doncs, no sé si en fa 20 anys que està pel Priorat, que ell deia, diu, recordo que la primera botella de vi que em vaig veure, me la vaig veure a l'Hostal Esport, i sí que és cert que va fer una reflexió que la volia transmetre avui aquí, a nivell del nostre territori. Nosaltres hem patit una transformació importantíssima, s'ha parlat molt dels cinc magnífics, i ell deia que quan ell anava venint, a casa nostra, qualsevol de les cases, de qualsevol restaurant del Priorat, es bevien vins dels grans, d'aquests grans, no? D'aquests closos mogadors, aquests closos martinets, aquests clos Erasmus. Ara realment el vi s'ha popularitzat tant, no? Hi ha tantíssimes bodegues, i tothom està fent un molt bon producte perquè no pots fer-ho d'una altra manera, que s'està notant, no? que potser hi ha aquests grans vins ja no surten perquè s'estan fent grans vins a preus molt més assequibles, no? I això era doncs, una mica algo que volia posar una mica sobre la taula també, ja que hem de doncs, compartir un rato la conversa, que aquesta democratització també del vi i dels plats i de la cuina, doncs volia també doncs, reflexir-ho aquí i que fos punt i final de la meva intervenció. Gràcies. Molt bé. Jo crec que en temps també de convulsió identitària convé citar per mínima frase que hi ha baix a l'exposició de Manolo Vázquez Montalbán,
que diu que qui no menja els plats de la seva terra i no beu els vins de la seva terra, doncs té realment un problema d'identitat, no? I jo crec que és una mica el que la Marta ha posat ara sobre la taula, juntament amb una altra cosa fonamental que ens va ensenyar un dels mestres de la gastronomia contemporània, Anselme Pilar-Sabagan, que deia que un menjar sense vi era com un dia sense sol, no? Jo la vaig aprendre a Itàlia, en italià, però la vaig veure pintada en una... I flipava molt, perquè jo en aquell moment no sabia que era del Pilar-Sabagan, no? Però era un pasto sense vi, no? È come un giorno senza sole, no? Pues clar, fantàstic, queda millor, però bueno, és exactament això, no? El que hem posat sobre la taula, de tenim accés a una riquesa en general que hem de saber transmetre, explicar i aprofitar, perquè paradoxalment més accés tenim i sembla que menys gent interessada estigui precisament en allò que mengem i en allò que bevem a casa nostra. No? I aquesta és una paradoxa que també una mica que deixo per vosaltres i per, sobretot per convidar-vos perquè intervinguem. Tenim mitja hora perquè preguntem, xerrem i fem el que ens sembli. Mm. Sí, tenim el micro, Agnès? A propòsit d'això que deia Joan, no, de l'interès, no, per allò que mengem i bevem, penso que també s'escau, no, parlar dels moviments, bueno, la Marta deia, no, allò amb el ruc, no, anar a buscar l'or, no, tot el moviment de la cuina, de l'slow, no, de la proximitat, de la temporada, que sembla que ja ara hi tornem, però hi ha una preocupació també compartida socialment i amb el vi també es fa notar, que és de buscar productes o vins, en aquest cas, que siguin sans, no, que lliga també en les noves tendències d'elaboració, ja parlo de, no, un nivell de sulfits, no, inferior, o parlem de vins naturals, els bons vins naturals, o els correctament fets, perquè n'hi ha de tot tipus, no? I penso que està una mica en l'ordre del dia de tots nosaltres, que tenir una alimentació sana. Jo no he vist com ara un moviment com aquest, no? De buscar l'enciam que té gust enciam. I en el vi també ens passa això, no? De reconèixer en el vi els territoris, perquè al final... Els grans elaboradors, per les abans de la Sara, que em sembla que va estar a l'altra conferència, una amiga de la Marta també deia, de fet vaig voler començar a fer vi quan vaig tastar un vi i era incapaç de dir d'on era, no? O de fer un vi del meu territori, no? Per fer justícia amb allò. I amb aquesta dimensió de buscar les coses sanes i les coses sinceres, honestes, no? També el Pitu Roca sempre diu, no s'ha de fer el millor vi, sinó el més autèntic, no? Buscar l'expressió natural de les coses. I no sé, en això penso que bé, tots ens hi podem sentir identificats. Preguntes, comentaris, qualsevol cosa, tenim un micro. Vinga, comencem. Hola, bona tarda. Us felicito perquè ho heu fet molt bé. La Marta m'ha fet agafar nostàlgies del Priorat, però jo com a aficionat al vi, als anys 70 ja vaig començar a teu pitjar vi esmorzat. A casa teva, sardines de la costa amb tomàquets d'hivern en caps d'all. Bueno, no vull ser molt nostalgiós, però et felicito perquè sou una referència. I éreu, en els anys 70, havia l'hostal del Priorat, estava al bar Esport i poca cosa més. La feina era trobar un lloc per menjar. Jo el que volia posar de manifest és que jo crec que la vida sempre va una mica desajustada i jo crec que... A Catalunya, a totes les dies, la gent s'ha posat les piles. Els establiments, les organitzacions turístiques, les bodegues... Però llavors hi ha un decalatge que és el consumidor. En definitiva, el gran protagonista és el consumidor. I jo crec que hi ha un decalatge invers, que el consumidor necessita més cultura, necessita més coneixement. I amb això es poden desenvolupar moltes activitats, amb el que heu estat dient, però a mesura que el consumidor pugi de nivell, farà separació entre els productes dolents, que sempre n'hi ha, amb totes les matèries, de menys qualitat. No estic parlant de caro barato, perquè hi ha productes barats que són molt correctes, però en tots els sentits, amb gastronomia també, amb conèixer les coses autèntiques. Amb la cuina hi ha molta diversitat avui en dia. Hi ha la cuina tecnoemocional, hi ha la cuina de sempre, com ens heu posat de relleu la Marta. Però jo crec que una tasca important i ja es fan coses, es fan cates, es podien fer referències històriques, circuits, parlar del que ha sigut el vi, perquè havia anat lligat a la religió.
el gran protagonista va ser Jesús, amb el pa i el vi, no? Gràcies a l'extensió de la religió, per exemple, a les colònies americanes, Cinema Califòrnia, a Mèxic, les primeres missions, les primeres vinyes es van fer al costat de les esglésies per poder tindre vida a missa. I amb això podem fer un llarg recorregut. Si anem a l'hemisferi sur, les grans zones de producció, com són Sud-àfrica, com són Austràlia, doncs hi ha un recorregut immens. Allà a Anglaterra enviava els presoners. Si no volien estar entre reixes, els enviaven allà, els donaven uns mínims medis i les primeres vinyes es van plantar al segle XIX. És a dir, que hi ha tot un caldo de cultiu positiu en aquest sentit i jo apunto en definitiva, no? per pujar el màxim que puguem al nivell de la gent de peu, del consumidor, que en definitiva és el gran protagonista i és el motor, és el consumidor. Gràcies. Moltes gràcies a tu. 6.000 anys, però no sabem tampoc quan va néixer, eh? No sabem exactament quan va néixer, però 6.000 anys abans que naixés Jesucrist ja es feia vi. A Geòrgia, a Xulaveris Gora i a Areni. Però ara sabem, molt recentment, a més pels estudis d'un arqueòleg alemany que fa vi a la Capadòcia i que ha estudiat molt bé els pòsits que hi ha en aquestes gerres de fang, que tampoc tenia per què ser vi, que diguem, el que hi ha allà podria ser un altre tipus de derivat del most, que no tenia per què ser una fermentació. Però en qualsevol cas, efectivament, és una cosa que està íntimament relacionada amb allò que dèiem al començament de com és la societat i com la societat accedeix al vi. El vi, durant molts segles, és un producte catàrtic, de relació amb allò que no veiem i allò que no entenem, al que tenien accés poca o molt poca gent. I no existeix realment una cultura del vi fins que no s'aprèn realment a tapar les gerres per fer una fermentació i fer alguna cosa que produï una mica més, i que des del punt de vista econòmic hi hagi un accés, que és l'altre punt clau, més, no diré universal, però més popular, no? el vi. I a partir d'aquí doncs, realment comença la història. I això en aquests moments no sabem quan passa. El que sí que sabem, i jo crec que és molt el que està sortint aquí, i el que ha sortit durant aquests dies, i la gran quantitat de gent que ha vingut a veure l'exposició i que s'ha sentit atreta per la falsa senzillesa del parament de l'exposició, és que hi ha alguna cosa més que ens crida una mica com a cultura, no? Que és el que nosaltres encara no hem sigut capaços, potser, tot i que cada vegada ens hi acostem més, de traspassar aquest sostre de vidre, d'arribar a més gent, aquest sostre de vidre que faci que la gent es preocupi de buscar coses diferents o com a mínim de donar informació perquè la gent pugui triar. No? És una mica el problema, no? que la gent a vegades beu o menja perquè sí, o beu i menja per comoditat, i el que hem de procurar és donar-li aquesta inquietud de buscar més i de buscar altres coses. Sí, jo volia apuntar, gràcies per l'aportació, m'ha fet, bueno, sempre fa il·lusió, no? És veritat que cal fer formació als nens, és a dir, els meus fills beuen vi, beuen, tasten vi, i que això no ha de ser un fet estrany per a cap taula, és a dir, a la taula sempre ha d'haver-hi una bota, un porró o una botella de vi, de la mateixa manera que hi ha una safata d'amanida, no? És la manera de que... I després ara tenim que fer molt d'incís amb els joves, no? que intentar descartar el mediterraniament, no? de la cervesa, que ja està bé, perquè està molt penetrada, però sí que realment que puguin començar a beure vi. I això és feina nostra, com a prescriptors, com a gent que estem al servei del bar, no? Per dir, ostres, doncs per què no una copa de vi avui? O sigui, que nosaltres també siguem prescriptors a l'hora de vendre-ho. I després també és curiós, no? I apunto en aquest sentit, que com nosaltres som un territori de gran productor de vi i en zones que no ho són tant, però que consumeixen molt més que nosaltres, que a més en el seu país és 4 vegades més car el vi que aquí, no? I tot i així som més consumidors. No? És curiós i realment aquí hem de fer una feina perquè això doncs no sigui així. Preguntes, comentaris, micro... Mira, aquí hi ha una mà, allà al fons, si us plau, i després... Bueno, aquí i després al fons, si us plau. Hola, bona tarda. Ara parlant una miqueta de l'exposició, a mi el que m'ha sorprès molt és comprovar que, de fet, parlant del vi, no hi ha tanta diferència entre el món grec i nosaltres. Ho dic, de fet, per les frases que hi ha, no? O sigui, revela un pensament molt, molt semblant al que tenim avui, no? Això m'ha sorprès molt. Ja,
Efectivament és així, és a dir, hi ha una diferència fonamental que no podem percebre, però que sabem que existeix, que té a veure evidentment amb el terra, amb la contaminació del terra i amb com el CEP i les arrels del CEP viuen amb la terra. Clar, nosaltres, per desgràcia, el 98%, i dic per desgràcia d'una manera conscient, de les nostres vinyes estan plantades en peu franc per evitar la filoxera. Bé, doncs és obvi que hi va haver una època de la història en què no existia això, molt recent, aquesta època, i a part d'això, les coses fonamentals, fins i tot, com heu pogut veure, de transport, de denominacions d'origen, de zones més famoses, es tret el llibre 14 de Plini, el vell de la història natural, que probablement és la primera guia Michelin de la península itàlica, on està descrivint totes les D.O., per dir-ho així, exactament, varietats de raïm, etc. No han canviat tant les coses, la gent es movia també per menjar i per veure les meravelles del món, però també per menjar i per veure, i efectivament no han canviat tant les coses. Com deia la Ruth, els vins també, que és una cosa que hem de destruir com a tòpic, també es feien moltes vegades per sobreviure a l'edat d'un home, d'una persona, i Plaute ens parla d'això i ens ho explica, i per tant, efectivament, l'aproximació bàsica, no religiosa, sigui quin sigui el tipus de religió i el tipus de Déu amb qui et vols comunicar gràcies al vi, sigui quin sigui, la no religiosa sempre està la mateixa, bàsicament. I el sistema de producció fonamental, a baix heu vist un dibuix del jaciment de Benimàquia a Alacant, que fan servir cubs l'any 600 abans de Crist, exactament com els cubs que tenim, estàvem parlant de l'embotada de la part alta de Tarragona, doncs els mateixos cubs que hi ha al Priorat es feien servir a Benimàquia al segle VI abans de Crist. No han canviat tant efectivament les coses fonamentals, i aquesta crec que és un bon missatge de l'exposició. Una altra paraula. Heu parlat de la tradició ara actual, la corrent, la tendència, vins naturals, no? Aquí a Catalunya, no? Que s'està potenciant moltíssim, no? El tema de que molts cellers, pues, estan, dir, moltes bodegues i això, pues, estan, vull dir, produint ja vi natural, perquè hi ha molta gent que ho demana, no? Que és exactament, vull dir, vi sense sulfits, no? Hi ha gent a la sala que en sap molt més que nosaltres, exacte. Aquí hi ha una persona, president, hi ha gent vinculada amb el Festival Mos, hi ha la Clara Isamat, que va guanyar un premi amb el seu documental, precisament parlant d'això, la paraula de la gent i el que fa la gent ens ensenya que l'anècdota, gairebé si m'apures, és això últim que estem dient. Tota la feina important d'un vi natural o el més natural possible passa a la vinya. I després ha de seguir el celler, evidentment, i després l'ha embotellat, i al final, quan el veus. Però no és el més important, potser. Tornant una mica a la part més social del vi, potser seria, no sé si realment hi ha una reflexió al voltant d'això, però crec que el sector, el target d'edat, per dir-ho d'alguna manera, que més se li escapa al món del vi és entre el target que a mi m'inclou, no? Potser entre els 18 i els 35 anys. Pot ser que sigui per l'àurea elitista que té el vi, perquè, com dèiem, tothom tira una mica cap a la cervesa, no? Potser s'hauria de treballar una mica no en destruir aquesta àurea, sinó en desmentir-la, no? Perquè el vi fa 50 anys tothom bevia vi a casa i no era una cosa elit, però ara és el que deia la Ruth, no? Jo no l'entenc, jo no bec de vi, i això és una mica, va en contra, no? Jo crec que és evident que no n'has de saber, perquè tampoc en sabem de mecànica i conduïm cotxes, o no sé, el que deia abans, no? De veure una obra d'art i emocionar-te sense haver estudiat belles arts, no? Sí que és cert que incorporar nous públics i la gent jove és un repte, penso que fonamental per al món del vi. De fet, es parla de que els tres principals reptes del sector del vi aquest segle XXI són com afrontar el canvi climàtic, no? I aquí evidentment les vinyes i els viticultors ja estan, doncs, estudiant varietats, no? La plantació si ha de ser més alçada, etc, etc, i altres
circumstàncies relacionades amb enologia i amb viticultura. El segon tema, el segon repte del món del vi és la comunicació, que va molt lligat amb aquest tercer, que és com vinculem nous públics, que evidentment són els consumidors del futur, que és la gent jove, no? Clar, dèiem abans, no?, que probablement en aquests últims anys o en aquest món de la globalització en el que tots ens hi hem aficionat, no?, anys enrere, hem desconnectat molt d'allò local, hi ha hagut també una desconnexió del món rural i segurament allò que havíem viscut a casa, no?, amb els avis, hi ha una generació intermitja que s'ha perdut i penso que és el moment de conciliar, no?, i de fer aquests vincles. Llavors jo penso que primer facilitar el llenguatge, fer vins frescos, joves, no?, i adequar-los també al perfil de públic que els hi pot agradar. S'han de trencar molts tòpics en molts sentits, no?, l'ús de les noves tecnologies com a canal per arribar a aquest nou públic. Penso que hi ha un ventall de propostes molt àmplies, però que fa molt de temps que en parlem i que estem al mateix lloc. Justament l'altre dia amb la gent del Vinseu en parlàvem perquè han engegat una campanya, no?, a través d'Instagram de penjar imatges, has de tenir menys de 25 anys i penjar alguna imatge que et vinculi amb el món del vi i bé, veuen que fa falta, no?, que hi hagi gent que comparteixi cultura del vi, també a la xarxa quan és el seu mètode, no?, diari de connexió. I mirava estudis que havíem publicat des del Ministeri i des de l'Organització Mundial del Vi, que eren del 2005 i del 2009, però tots dos estaven en la mateixa sintonia, deien que els joves només un 11% reconeixia que havia tastat vins en l'últim any, que em semblava una xifra pèssima. Però és que clar, aquest país ja és un país estrany perquè som estat espanyol, el de més hectàrees de vinya plantada, i tenim un consum de 16 litres per persona i any, quan a França són més de 50, si no vaig errada. Per tant, som un país estrany, eh? Bueno, el país o l'estat espanyol és estrany, i els catalans també ho som, perquè de cada 3 ampolles que es veuen, només una és de vi català. Sí que hem reduït distàncies, perquè fa poc temps de cada 4 era una. Però clar, és que hi ha molt de camí a recórrer, però estic completament d'acord en que ens hem d'apropar als consumidors del futur, que són els joves d'ara, informant a través de les eines, no?, que ells tenen de comunicar-se, que bàsicament passen per les xarxes, que s'han de fer vins, que jo crec que això també s'està fent en l'elaboració. De fet, les persones a vegades més professionals en aquest sector ja recomanen sovint o prefereixen a vegades vins més frescos, més joves, no?, més, on hi ha la fruita més evident. Hem deixat per sort aquella, no?, allò de la parcarització i tot això, no?, busquem vins despullats. Bueno, hem de fer vins introductoris també, no?, per la gent jove, i que el llenguatge sigui el normal i el natural, no fer-ho difícil. Nosaltres amb la Marta Lesport hem organitzat moltes vegades molts tastos i ningú intervé perquè es pensa que se n'ha de saber, no? I ara hem repensat aquests tastos, i quan eren com si fossin, no?, bueno, hi ha un senyor allà com una classe tradicional i tothom assegut i tastant, la gent li costa, no?, intervenir, i ara fem en una taula rodona, tots asseguts, l'elaborador també assegut, i és a dir, clar, hem de buscar fórmules, no?, perquè la gent, perquè un dels últims, una parella en l'últim tas ens va dir abans d'entrar, és que nosaltres no hemos hecho nunca ninguna cata, i dic, bueno, no hay problema, te gusta el vino, quieres, sí, pues ya está, endavant, no? Llavors trencar tòpics i fer-ho fàcil i fer veure que anem a passar-nos-ho bé. Jo sempre dic, fer-ho fàcil, però no, és a dir, el món del vi és molt complex i molt difícil. L'Anna Gallissà, que és una enòloga del Priorat, deia que els californians que ho calculen tot diuen que dins d'una, bueno, una ampolla de vi té 600 decisions al darrere, des de la vinya, no?, suposo que des de que podes fins a que acabes, bueno, això que calculen els americans, no? I jo dic que per 10-15 euros, que pot, no?, ser un preu així relativament, no hi ha res que ens pugui donar tanta satisfacció com és el vi, no? Per tant, traiem-li, no?, totes aquelles capes i fem-ho fàcil. Hi ha un professor de literatura sud-americana d'una universitat de la costa est dels Estats Units, comença les seves classes cada any de la següent manera, una classe de 100, i pregunta el mateix sempre: ¿cuántos de ustedes no han leído 100 años de soledad de Gabriel García Márquez? Cara eixida. I sempre s'aixequen 8, 10, 12 mans. I se'ls queda mirant i diu: ¿qué suerte tienen ustedes? Doncs és el mateix. És a dir, quants de vosaltres no heu begut un vi, el que sigui? Doncs quina sort que teniu, perquè podeu començar de zero. És a dir, aquesta és una cosa que hem de superar,
I l'altra, vinculada amb un estudi que va fer l'any passat un estudiant de la Rovira i Virgili, el seu treball de final de grau, que jo vaig tenir la sort de poder escoltar a Sant Sadurní, arribava a una conclusió, i és un estudi científic, demoscòpic, per dir-ho així, amb una població relativament petita, però arribava a una conclusió sobre el consum del vi, en aquest cas del vi escumós, amb bombolles, entre la gent jove, de 18 a 25 anys. Ho sento, però és així, i així s'ha de dir. Quanta més cultura i titulació universitària té la persona, més vi veu i més proper se sent al món del vi. És així. És així. No vull treure conclusions d'això, però això ja marca un dels camins que hem de seguir per millorar aquesta situació, diguem, de consum. No? Més cultura, més informació, més gent que s'acostarà al món del vi. I deixem de parlar d'aquella cosa que també neix d'una fermentació, que no, una beguda, el nom de la qual no anomenaré, que existeix, efectivament, des de que existeix el vi, però que servia per coses relativament semblants, però que tenia una diferència fonamental en relació amb el vi, que només la cultura ens pot explicar. El vi només es fa una vegada a l'any. I això que està vinculat amb el cicle de la vida, que és el cicle de les coses que passen a l'any, trenca absolutament amb allò que passa amb l'ordi, per dir-ho ràpid. Per dir-ho ràpid. Que cada vegada que vols, en fas. Cada vegada que vols, en fas. L'acabes i en fas. I la gent s'agrupa en un temple, en fa, i en fa molta, se la veu i s'acaba el bròquil. No té res a veure. No té res a veure. Pertany a la nostra cultura? Parcialment, sí, però no té res a veure amb l'ésser íntim de la nostra cultura. Bé. Aquí, perdona. Bueno, tant és, sí. Volia fer un comentari, però com que realment la Ruth i tu, Joan, ja ho heu explicat molt bé, però sí que és veritat que sempre parlem, i quan vosaltres heu parlat també, heu parlat de cultura i d'ensenyar a la gent. Quan ens col·loquem aquí estem considerant que els mateixos ja parlem i ens referim a que no en saben. O sigui, estem utilitzant el mateix vocabulari que la gent que entra utilitza per sentir-se una mica desplaçada. I hem d'anar una mica amb compte amb això, perquè és veritat, tothom quan et ve un tast, jo no l'he fet mai, jo no en sé. No? Llavors, estem d'acord en que realment s'ha d'ensenyar o s'ha d'apropar, però hem de vigilar molt amb aquest vocabulari. I heu donat la clau també, la clau són els nens, o sigui, si pugen des de petits, que és el que ens ha passat en les generacions com nosaltres, que hem vist el pa amb sucre i hem vist tot això, doncs jo crec que aquí ho tenim. El que tenim és una franja que potser s'ha això. I aquesta és la franja que d'alguna manera pot costar més de recuperar. Però la gent no es planteja si sap menjar o no. Si tu vas a menjar i dius si t'agrada o no t'agrada. I en canvi aquesta aproximació, aquesta por, amb el vi sempre la tenim. Però quan anem a menjar no la tenim mai. Tu, si tens diners aniràs a un lloc més car o menys car, o no et farà res. Però no tindràs por de no saber apreciar. I aniràs i ho tastaràs. Però amb el vi ens passa això. Podríem parlar molt. Sí, hi havia una altra paraula. Estic bastant d'acord amb el que i estic bastant d'acord amb el que heu comentat en general. No? El que està clar, aquí encara que en parlem molt de cultura, el Joan també ha comentat la frase d'aquest home, de que la cultura es mesura per la quantitat de vi que consumeixes. No? I llavors tenim un gran problema cultural a nivell nacional, bestial. Però bueno, jo per què prenc el vi català quan surto? Perquè quan demano un vi m'esgarrifo del que m'estan oferint i prefereixo prendre un vi català que sé el que tinc i que no em farà mal. Llavors jo crec que molta gent es menció també el tema de la cultura, que potser que n'hi ha estudis, que és veritat, que la gent que té més cultura consumeix més vi, però no crec que sigui tant per una qüestió de cultura, sinó com a condicionament del vi com a element de prestigi dintre d'un estat social. Perquè abans, antigament, la gent no tenia cultura i prenia molt de vi. Però aquest és l'esglaó que hem perdut, el del contacte amb la terra, efectivament. Hem deixat de ser pagesos i de menjar i de beure amb allò que fèiem cada dia, del quilòmetre zero, entre cometes, escenificat i personificat, animalitzat en la Gertrudis, i esclar, i això ho hem perdut. Clar, no podem deixar de menjar, però aquesta interfície, aquesta fase l'hem perduda. Jo el que espero que amb el poc
queda d'aquest debat que s'acabarà aviat, que doni peu a un altre debat en el futur, en el com canviar això, perquè tots tenim bones intencions, però la realitat és que surts ja per Catalunya per prendre vi i ho tens difícil a molts llocs. I és increïble que estan acostant de Barcelona, tenim tanta vinya, i la gent de Barcelona, i si agafes el turista mitjà, quant temps està fora de Barcelona i quant temps visita la vinya? És totalment residual. N'hi ha un problema de base des dels cellaristes a l'hoteleria, al govern de Catalunya, que ja no, jo no vaig a un altre lloc, que és molt gruixut. Llavors, jo trobo molt normal que vi i que consumeixi cervesa, perquè com a mínim saps el que n'hi ha dintre d'aquell envàs, que serveix al final una... Bueno, tens una qualitat mínima assegurada. Sí, això sí. I el simpòsium abans era, no, era per trobar-se a través del vi, parlar. Ara la gent, crec ara i sempre, ho farà a través de qualsevol beguda, el vodka, la cervesa, el viu, el que sigui. Si som capaços amb un com de fer aquest canvi, serà positiu per tothom. Que jo crec que hem de fer que potser amb el vermut ho estem aconseguint o s'està aconseguint. No que sigui una moda, que sigui modern, i amb el vi ho hem de fer igual. I jo crec que no sé, productors d'aquí que se'n van als Estats Units diuen és que la gent allà, gent jove, acaba el dia i està pensant, no, en quin vi s'obrirà aquesta nit. Ostres, i a Londres obren el Sherry Wine Bars aquests i dic, ostres, però si és el patrimoni nostre, no, d'aquí, i potser també està lligat amb el tema de culturització, sí, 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 però que és fonamental, però que en això hi tenim tots una part de responsabilitat. Nosaltres com a consumidors, jo vaig en un lloc i ve de gust prendre vi català i no n'hi ha, i probablement també demano aigua, no, o ja no hi torno. Al final, tots tenim una part de... Deies a Barcelona, no? Clar, és una llàstima, Barcelona hauria de ser l'exponent del país de vins que som, que és Catalunya, però ningú sap gairebé que hi ha unes vinyes a Collserola, que hi ha l'illa aquí a res 15 minuts, que una mica més amunt al Pla de Bages. Llavors, clar, això és una mica dramàtic, no? També, però bueno, també tenim el que ens mereixem, això ho ha dit el Joan a l'inici. Jo vaig saber que hi havia vinya a Barcelona, o que molt al centre de Barcelona, llegint la Neus Català, a l'Uncel de Plom, que ella recordava els viatges quan era jove, enmig de la guerra aquí a Barcelona, que deia que a Travessera de Gràcia hi havia vinya i era el que més l'impressionava quan arribava a la ciutat. I clar, em sap greu que el record sigui a través d'un llibre més tan dur i tan cruel, no? Que és l'únic bri d'esperança que hi ha en aquell llibre, no? La vinya verda, que me la vaig imaginar. I ostres, és part de la nostra història i cultura i com ho hem deixat perdre, no? Si us sembla, fem l'última paraula i... Bona tarda. Jo soc defensa dels vins naturals, de fet només consumeixo aquests vins des de fa 15 anys i llavors, bueno, és que històricament els vins naturals han sigut fins fa 60 o 70 anys que ha vingut la modernitat, la indústria química i tal. Primera pregunta, la tendència és que es baixi amb aquest tipus de vins, i segona pregunta, que es pot dir de... Gràcies. Bueno, la gent que hi ha a la sala, la tendència. Jo crec, sincerament, que la fase de la tendència l'hem superada. És a dir, jo crec que hi ha una sensibilitat cap a una manera de menjar i de menjar, que és la que estàvem descrivint, que fa que també hi hagi un acostament, per dir-ho així, més genuí i natural cap a aquest tipus de vins, o cap als vins, perdó, el més naturals possible. I per tant, això jo crec que per descomptat que cada vegada hi ha més gent a més llocs del món que fa aquest tipus de vins, i que, però que ja deixa, perquè si fos una tendència voldria dir que quan el pèndol vagi cap a l'altra banda desapareixerà, i en canvi jo crec que efectivament també per tot el que anem sabent del canvi climàtic, de la lluita que la vegetació pot ajudar a fer-nos, diguem, per combatre el canvi climàtic, doncs tots els tipus de conreu que són susceptibles d'ajudar-nos, doncs cada vegada crec que seran més mimats també fins i tot pels governs, penso. Per tant, en aquest sentit, jo diria que més que tendència m'atreviria a dir, perquè a més ja ho vaig escriure una vegada, que és una actitud. No? És a dir, en el fons és una actitud de vida, de la gent que busquem aquest tipus de vins, aquest tipus de persones, aquest tipus de conreu, i que ens sentim més còmodes amb un cert tipus de vins i de menjar que amb uns altres. No? I el del priorat i el vi natural, això... Jo del que s'està produint al Priorat, t'ho haurien de contestar els mateixos. Jo anava just ell mateix la paraula, no? És un tema d'actitud. Jo crec que el Priorat, totes aquestes segones i terceres,
joves que estan reivindicant el que feien abans el padrí o la padrina, no? Que és una manera de viure, una manera d'entendre la seva, bueno, el vi com una manera de, doncs de... Aquesta gent està fent vins naturals o intenten minimitzar al màxim l'impacte, doncs, del sulfurós, i de... però ho fan més com una actitud, també intenten, doncs, que la gent del priorat, els prescriptors, el vi es quedi allà, es consumeixi allà i es vengui allà, perquè no tens transport, no tens canvis de temperatura, no tens... No, si realment ja ens impliquen a tots els, bueno, els que ens dediquem a la venda, doncs, del producte en això, i crec que sí que està sent una tendència que va a l'alça, però per la pròpia gent jove, segones i terceres generacions que han heredat els cellers i estan, doncs, investigant, però per una actitud vital, no tant com a, com un element de venda o un element de força, penso, eh? Fem una última paraula que jo se m'havia passat, com a Clara, i... No, perquè havies dit que no i... Per favor, no, tenen el micro perquè ho graven, sí. Perquè està en streaming. Sí, gràcies. Si no... Jo volia fer una... Bueno, són coses que penso des de fa molt de temps i per això també tenia moltes ganes de venir a escoltar-vos. El vi com a fet social, no? Realment hi ha dues coses que a mi em fan pensar, que ho heu dit diverses vegades, que és la democratització del vi, que jo no ho veig com a algo positiu. Ho veig com algo positiu de cara al consumidor perquè pot trobar vins a menys d'un euro, però què comporta realment aquesta democratització? O sigui, qui paga això que no està pagant el consumidor? No? O sigui, que la democratització fins a un punt. No? I després també, al final, el vi, els que ens agrada el món del vi, és una manera d'aprendre cultures, d'apropar-te a una societat, a una manera de fer. Uns altres ho fan a través dels vestits, del cine, de la música, nosaltres ho fem a través del vi. No? Crec que quedar-nos únicament amb una visió de fer una lluita, molt, bueno, evidentment que s'ha de fer, crec, com a territori català, el bo que tenim justament els que ens agrada el vi és poder tenir una visió del món en general. No? I al final emprenyar-nos una mica de quan vas a un puesto i dius no, és que no tenen vi català. Bueno, a veure, quin vi tenen, no? Com el cuiden, com... O sigui, evidentment s'ha de fer una feina aquí a Catalunya de... perquè de cara a l'enoturisme, perquè al final qui ve aquí vol saber què és el que passa aquí, però els que estem aquí també podem obrir-nos una mica, no? I són reflexions, sobretot la democratització i una miqueta aquesta visió més moderna de què és el vi en la nostra societat com a obertura, eh? Com a... Gràcies. Si us sembla que... coseta sobre democratització i el que volia dir, i per al·lusions directes, i la Rut, i tu si vols, ja acabaríem. Democratització en el sentit que feia servir l'altre dia un amic meu quan inaugurava el portal de la recerca de Catalunya, que deia que això és un fet catòlic. Catòlic ve d'una paraula grega que vol dir katholē, és a dir, que arriba a tot el món. No vol dir que l'hàgim de comprar a un o altre preu, sinó senzillament que la capacitat d'accés a tot tipus de cosa que tenim ara no la teníem fa 10 anys, senzillament perquè sigui quin que ens interessa, fins i tot podem comprar-lo senzillament sense moure'ns de casa i ens el portaran en 48 hores. No cal anar a buscar un euro o cap euro. Democratització en el sentit de vins catòlics, però no en el sentit que deia el secretari de l'Acadèmia de Gastronomia de Catalunya, sinó en el sentit de atrevessar i fer universal una cosa, vol dir que jo efectivament des de casa i sense moure'm puc comprar un vi d'Austràlia i tenir-lo a casa al cap de 3 dies. Tots els problemes, etcètera, etcètera, que ja serien derivats de CO2, però bueno, tant és, jo ho deia democràtic en aquest sentit. Exactament, d'universalització en aquest sentit de catolicisme. I catòlic vol dir de què puc arribar a qualsevol lloc senzillament travessant l'aire. Jo sobre la referència dels vins catalans, diria que sóc la persona menys sectària que et puguis trobar al món, que sóc molt oberta de mires i a més vivim al món, no tanco fronteres, però penso coses o aliments o situacions o persones que estan en situació de desigualtat necessiten sempre un suport i un favor, i que aquest país té un problema molt important de no veure's els seus propis vins, i que les dades ho demostren, i penso que no caldria exportar tant si poguéssim, no, consumir, perquè també és una manera de connectar-nos amb el
territori, de conèixer el que tenim, de valorar-ho. A mi m'encantaria poder tombar per tot el món, però no tinc ni els diners ni la sort de tenir el temps lliure, no? per tombar, descobrir vinyes, i descobreixo les d'aquí, i després quan vaig a un restaurant vull que me'n descobreixin altres que encara no he visitat, i per això, no? L'evangelització aquesta del consum del vi català. Seria el mateix que faria amb la dona, perquè té una situació desigual amb l'home o amb la llengua catalana respecte del castellà, però no per res més, evidentment. M'encanta tastar vins del món i d'altres regions de l'estat espanyol, però sí que penso que hi ha una feina molt important a fer en la restauració, amb l'aposta pel vi català. Total. Bueno, per la tancar seria ideal tindre vi ara aquí per acabar-ho de popularitzar tot això. Bueno, jo crec que ja podríem cloure. Jo, doncs res, ja us vull agrair moltíssim a tots, perquè ja estem fora del posat i tampoc no volem robar-vos en més. Agrair moltíssim una vegada més la presència de la Rut i de la Marta. No agrair, però pensar que l'absència de l'Empar ens ha donat més temps a elles per xerrar i a nosaltres per tenir una mica aquest debat i emplaçar-nos efectivament a allò que en el fons tots volem, no? És a dir, que hi segueixin havent activitats d'aquest tipus i que hi segueixi havent, com deien molt bé elles, i jo també he tingut la sort de poder experimentar aquesta història, doncs intentant buscar espais on el diàleg no sigui tan ex càtedra o tan acadèmic com aquí vosaltres esteu allà, sinó buscant àmbits d'una altra manera per poder transmetre també d'una altra manera les coses, i sobretot, i si és possible, amb una copa de vi al costat. No? Moltíssimes gràcies a tots, gràcies, per la fidelitat, al MAC per tot el que ha fet, i fins a la propera. Gràcies.